Ho faré a l'inrevés. Us presentaré primer el dibuix. Endivinareu ben aviat de quin rellotge es tracta. L'obra és un apunt fet en el Procreate i he aprofitat per fer la caràtula del vídeo. Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. Acompanya'ns a buscar el tió. Mira, no me l'esperava aquesta. Va ser fa un parell o 3 de mesos. Tenia mirat el preu, 135 euros, i en llegir un bon matí 94,50 no m'ho vaig pensar gaire. Caga, tió de Nadal, no caguis arengades, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. On dic arengades, heu d'entendre invictes. I on dic torrons, heu de sentir Rolex. No cola pas, oi? No. Puig que la meva col·lecció abastarà tan sols 10 peces, 5 de quarts i 5 mecàniques, he volgut que la transició d'un sistema a l'altre la fessin els Invicta. Tenia el de 37 de quarts, doncs ara aquest, que per cert, el de 37, ja ho tinc ressenyat en aquí. En rebre'l, això sí, he hagut d'assumir que el rotor era sense la decoració típica en groc i sense signar, etc. No hi fa res, ara resulta que es fa curiós que no ho dugui així. El bisell és força bo i respon bé al toc, al gir, i queda alineat allà on toca. El tacte de l'extensible té quelcom de plàstic amb una temperatura a la mà massa càlida, sense el xic del fred de l'acer inoxidable, i que consti que ho és. No estic dient que no. Bé, és una corretja acceptable. Tu què en penses, tió? Caga, tió de... Tota la resta et fa a la cara un rictus de satisfacció. Puc anar rolexejant mentre invicteixo. No, mai s'han de fer aquestes coses. Jo tinc aquest disseny copiat perquè m'agrada i prou. I aquesta marca em possibilita poder gaudir-ho al meu canell, amb la qualitat que té, això sí, no podem demanar res més. Que Déu-n'hi-do. Es veu a les clares que és el germà gran de l'Invicta de quarts de 37. Encara es fan més grans que aquesta mida de 40, em consta. Mireu, no puc deixar de fer 3 coses. Fer anar el bisell, portar-me el rellotge a l'orella per sentir el seu cor bategant a lo Seiko i mirar com llisca l'agulla prima i constatar el seu mecanisme automàtic NH35A. Les ressenyes serveixen perquè em pregunti el per què de tot plegat. Que mireu, el Cíclop. Em fa gràcia els cíclops, els rellotges, i fan el seu servei. No és estètic, però és una andròmina necessària. Pel que fa a aquest Invicta ProDiver automàtic, ha de quedar clar que els Invi són rellotges de batalla del dia a dia, i aquest ho és. L'únic que se'l pot demanar és que funcioni correctament dient l'hora i que faci lleugeresa quan el dus posat tan passat de frenada com va. Això és difícil, Em prefereixo a que no reparis gaire en el teu canell. Difícil. I que quan ho miris entenguis la broma que significa que tu portis a sobre un exemplar com el que ens ocupa. Per a mi, sí, aquesta màquina no és un rellotge que el puguis prendre molt seriosament, però que ve a assenyalar curiosament un aspecte filosòfic de vida que encara haurem de respondre i que té a veure amb l'autenticitat tant de les coses com, sobretot, dels nostres actes. M'oblidava de dir quelcom respecte a la forma de la seva capsa. Si la mirem per la banda de la marca lateral, no us sembla un vol d'aquests de fer amanides? Mireu bé la forma, sisplau. Carai, Invicta, em caus bé, com brilles tu. Em fa aclucar els ulls de tant com molesta. Deixa'm jugar una mica. Clar que sí, anem a buscar el tió. Sí, perquè el 89-26 OB de 40 mil·límetres ja és això, una joguina ben feta, i enteneu-me bé. Em recorda quan era un marrec i duia un rellotge de pega de plàstic verd i jo em sentia el rei del mambo, mare meva, amb aquelles tardes de berenar pa sucat amb vi, sucre i poc xocolata.
Me l'has portat, tio. M'has avançat el meu regal. Moltíssimes gràcies, maco. T'estimem. Caga, tio, tio de Nadal. Recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia. Tio de Nadal, no caguis arengades que són massa salades. Caga torrons que són